Hola, benvinguts al canal. Soc la Laura de Couch Polyglot i aquí tenim una lliçó més de català i avui parlarem de les estacions de l'any i una mica de quin temps fa a cada estació i quines activitats fa la gent o quines activitats faig jo. I m'agradaria que, si podeu, escriviu als comentaris quines activitats feu vosaltres segons cada estació, no? Doncs va, abans de començar, que no me'n descuidi, podeu consultar aquí com activar els subtítols, que es poden activar en català o en anglès. Si no voleu, no cal. Simplement per qui vulgui activar-los, doncs és possible. Molt bé, doncs som-hi. Comencem amb l'hivern. A l'hivern normalment fa fred, per exemple aquí a Alemanya, on visc jo, normalment neva, sol nevar, i normalment les temperatures són molt baixes, no? Doncs 0 graus, menys 5, una cosa així. A l'hivern aquí és molt típic, per exemple, anar a esquiar o fer altres activitats a la neu. A mi, per exemple, m'agrada moltíssim sortir a passejar quan ha nevat. M'agrada molt, és tot de color blanc i no sé, és molt idíl·lic per mi, perquè jo de petita no havia vist gaire neu. Sí, de tant en tant nevava, però no cada any, no? Llavors aquí gairebé cada any neva i és una cosa que m'encanta, sortir a passejar i veure la neu, tot de color blanc, m'agrada molt. A tu què t'agrada fer a l'hivern? També t'agrada anar a esquiar o prefereixes anar a passejar com jo a la neu o quines activitats t'agrada fer? Després de l'hivern ve la primavera i a la primavera comencen a pujar les temperatures, ja no fa tant fred, no? I de vegades surt el sol, de vegades plou, no? És veritat que es diu que al maig cada dia un raig. Això vol dir que cada dia plou, no? No és ben bé veritat, però sí que plou sovint. Plou sovint a la primavera. Llavors, a mi el que m'agrada fer els dies que no plou, quan fa sol, sortir a passejar, sortir a anar a la natura, no? Fer una excursió pel bosc, alguna cosa així, m'agrada molt. Sí. A tu què t'agrada fer a la primavera? Llavors, després de la primavera ve l'estiu, que llavors sí que pugen moltíssim les temperatures, normalment, per exemple, aquí on visc jo, doncs es poden arribar als 30 graus, en canvi potser, no sé, a altres llocs doncs encara més, no? Però aquí sí, 25, 30 graus i res, fa calor, llavors el que fa la gent és anar a banyar-se, no? Per exemple, a Barcelona doncs, la gent va a banyar-se al mar, a la platja, llocs on no hi ha platja, molta gent va a banyar-se a la piscina, o aquí a Alemanya, per exemple, molta gent va al llac a banyar-se, és molt típic. Sí, i és una cosa que a mi m'agrada molt fer també. A l'estiu també m'agrada quedar amb amics i fer una barbacoa tots junts, això també m'agrada molt. I no sé, a tu què t'agrada fer a l'estiu? Sí, llavors, després de l'estiu ja ve la tardor i a la tardor, bé, comença a fer una miqueta de fred, baixen les temperatures, no? I a mi em sembla que és una època de l'any molt maca perquè és quan cauen les fulles i les fulles són més ataronjades, no? I el paisatge és molt bonic. Si vas al bosc o si vas a passejar a algun lloc que hi hagi una mica de natura, realment és molt bonic els colors que hi ha a la tardor. Vaja, és la meva opinió. Sí. I bé, ja veieu que jo tot l'any passejo, faci el temps que faci o la temperatura que sigui, a mi m'encanta passejar, és una cosa que m'agrada molt. Sí. Llavors el que és especial de la tardor, per exemple, depèn d'on visquis, no? Hi ha, per exemple, la castanyada, a Catalunya hi ha la castanyada, o a altres llocs doncs hi ha, per exemple, el Halloween, no? No sé si, per exemple, tu ho celebres. Bé, doncs espero que us hagi agradat aquest vídeo. Si us ha agradat, poseu m'agrada. Si us ha agradat, doncs també us podeu subscriure i em podeu escriure quins temes us agradaria que toqués en aquest canal, de quins temes voleu que parli.
i llavors puc fer algun vídeo. Molt bé, i res, espero que us hagi agradat i escriviu als comentaris què feu vosaltres, d'acord? Va, que vagi bé. Adeu.